Mirau, de petit sempre pensava que els homes d'estens eren com els setze, que vaja, que per molt que t'expliquin com anirà la cosa sempre quedes insatisfet. Bé, que no sempre neva ja on ha de nevar, o que a vegades fins i tot pareix que ve un gran anticicló amb temperatures altíssimes i acabes més fred que un Walt Disney. També passa amb els personatges que surten per la tele. Sempre ens han fet creure que en Sánchez Dragó és un assagista i un crític literari, quan en realitat és una petroquímica amb cames. Això és Vox Populi. Fins i tot passa també amb els personatges de ficció, tota la vida pensant que en Torrent era el pitjor de lo pitjor que podia tenir la Policia Nacional i resulta que arriba l'1 d'octubre i no els hi arriba ni a la sola de les sabates. No? I és que no mos hem de creure... Hòstia, quin aire que ve ara? Això és marihuana. I és que no mos hem de creure tot el que mos expliquen per la televisió. Durant molts anys també mos han fet creure, ja no sols per la tele, sinó també des de casa, supos que fruit de l'adoctrinament del professor Franco, que els reis venien d'Orient, quan en realitat venen de Sarsuela. Vull dir que això ho sap tothom. Putes, és Vox Populi. I també mos han fet creure que reparteixen joguines, quan tothom sap que el que reparteixen és oli i llet. Això sí, molt de tant en tant, no fos cas que no poguessin pagar ses amants. També mos han fet creure que en l'Esmes, que és una mescla entre Albert Batlle i Espinosa de los Monteros, va permetre que se digués Viva el rei. I no, el que se va dir va ser Viva el rei. Viva! Viva! Cridaven tots desesperats. Segur que estaven cabrejadíssims, Que els reis no paguen impostos. Que també s'entén. Que si els apaguessin, com comprarien les joguines de la nit de reis? Que això també és Vox Populi, que ho sap tothom. Jo supos, però, que el Tribunal Superior de Justícia de Madrid o el propi Tribunal Suprem tocaràs crostón en l'Esmes. Si el Poder Judicial, que en teoria és neutre i no hauria de prendre part per cap banda, enalteix a un dels líders de vots, vaja, ja ho tindria clar, Ara que, clar, si no treuen una pancarta amb això d'Iva al rei, jo crec que no els hi passarà res. Com? En Juan Carlos? S'emèrit! Calla, puta, sí, tens raó. No sabia per què ho des. Això de que venguin d'Orient, caguen judes, a lo millor és vera que venen d'allà. Si no, perquè ha tornat a Orient aquest bon home. A lo millor s'ha deixat la barbacoa encesa. Ha anat a fer donacions, que sabeu que té molt de dubtes. Ja està. Ha anat a AliExpress a comprar els regals de la nit de Reis. I els Vox Populi ho sap tothom. Caga't, nena. Una mica més i me tires al l'aire la meva teoria. Au!